recordes del teu primer dia a l'institut? Doncs el primer dia tenia una mica de por, però com que més o menys tots estàvem així, ja vam poder parlar i no, la por vam anar marxant. I recordo que el dia abans vaig dormir unes 5 hores de lo nerviosa que estava, no podia dormir. Però ja quan vaig acabar el dia vaig dir, tampoc és per tant. Va ser molt emocionant perquè vam quedar en un lloc i vam venir a l'institut uns 15 nens. I va ser, després vam tenir molt de nervis amb les classes, només d'arribar ja vam anar a mirar les llistes, i molt nervis. Aquest institut és molt gran, no? M'agrada molt el material que hi ha. Hi ha moltes coses. Si tu, per exemple, necessites fer alguna cosa, aquí trobaràs el material i les coses per fer-ho. M'agrada molt que, per exemple, a tu a l'escola no podies tocar una bateria i aquí tens una bateria, o coses de serrar per tecno, coses així, que a l'escola no tenies microscopis bons, tot això que a l'escola no tenies, ara aquí ho tens. Realment trobo que està molt bé com està fent l'institut. Trobo que està molt bé el fet que hi hagi el bar, perquè és un lloc on tu pots menjar així i, per exemple, si un dia està plovent, pots entrar allà i esmorzar allà, no tens per què estar fora. Aquest institut és molt gran i, bueno, me'n recordo que un dia, els primers dies, quan feien classe, em perdia una mica i algun dia vaig arribar tard, però els professors ja ho van entendre, perquè, clar, el ser tan gran i haver-hi tantes instal·lacions ja ho van entendre. Què? L'horari? El primer dia em va costar molt, m'ha anat costant molt fins ara, que ja, bueno, és molt difícil perquè a l'escola feies molt poques hores i aquí són 2 hores seguides a cada hora. I a les classes són molt més ràpides, molt, o sigui, ens expliquen moltes lliçons seguides i de vegades et lies, però a l'escola, per exemple, a l'escola t'explicaven mitja hora una cosa i ara en mitja hora te n'expliquen 3. És molt difícil. A mi m'agrada molt que, bé, a l'escola, quan érem més petits, no canviàvem d'aula i aquí a l'institut és el que trobo més guai. Lo dolent, que em vaig despertar molt aviat i, clar, com que jo estic acostumada a anar-me'n a dormir a les 11, doncs no puc dormir tant. Però després el no dinar també es nota. Però quan arribes a casa, el fet de tenir tota la tarda lliure va molt bé per poder fer deures, per poder relaxar-te una mica, i són els inconvenients, que no pots dormir tant, i les avantatges, això, que tens molt de temps lliure a la tarda. Què tal això de tenir tants profes? El que m'agrada és que, per exemple, si hi ha un professor que no t'agrada, també, com que només el tens per una assignatura, llavors no tens que estar molt de temps amb ell, però en canvi si hi ha un professor que t'agrada molt i només el tens en una assignatura, llavors és com més complicat. Que m'agrada més que siguin més estrictes i això, i que perquè així ens perquè així ens ensenyen a anar a bon camí. Bueno, a mi no m'agrada, però ja està bé, perquè així ens ensenyen a anar a bon camí i això. Has d'estar molt, jo crec que has d'estar molt al cas de quin professor és cadascun i què pots fer amb cadascun professor, perquè una cosa que li pots dir a un professor no és el mateix que li pots dir a un altre, perquè cadascú té un caràcter diferent, i has d'estar al cas, has de tenir resincronitzat al cap de quin professor hi ha i com el pots tractar i tot això, d'estar molt atent de quin professor tens. Quines altres activitats feu? La jornada escolturals m'han agradat molt, perquè, per exemple, anar a esquiar aquests 3 dies, no és només anar a esquiar, també has passat-ho bé amb els amics durant 3 dies, i les jornades culturals a mi m'han agradat molt, i és com desconnectes de tot, de l'escola i de tot, desconnectes, i trobo que va molt bé, també. Les matèries optatives crec que estan molt bé, perquè així es pots anar canviant i provant coses noves i sabent què t'agrada. També les jornades són una oportunitat de fer amics, de portar-te millor amb alguna gent, d'enfortir relacions i també d'aprendre coses noves, i crec que això està molt bé. I amb què et quedes de l'institut? I més que tot, jo crec que aquests
4 anys aquí a l'ESO, a l'institut. Jo crec que més que acadèmicament, jo crec que m'ha portat molt més com a persona, perquè he conegut noves persones i he fet nous amics que segurament seran, no sé, per tota la vida. Per mi el pas aquí a l'institut ha significat com una família, no? Com una segona família, perquè sí que és, bueno, hem passat la majoria del dia l'he passat aquí a l'institut i ha significat, no? És com una casa, una gran casa, on les classes serien les habitacions, els professors serien els adults de la família i on els alumnes seríem, no? Els petits, els que estem creixent i els que aprenem, tant grans com petits, com una gran família. Ara fa 4 anys vas dir que volies ser... Bueno, no n'estic segur, però estaria bé ser un arquitecte o un enginyer. La veritat és que no ho sé, estic entre professor d'història, perquè se'm dona molt bé la història, com tothom, no, bueno, tots els de la meva classe ja ho saben, o anar a fer un cicle i fer de poli. Quan sigui gran em veig sent psicòloga. Estaria bé, però perquè m'agrada tractar amb la gent, però la veritat és que ara mateix no ho tinc gaire clar. Suposo que d'aquí un temps ja m'aniré pensant i plantejant les coses més. Bueno, jo he passat moltes etapes, ara ben bé no ho sé, però potser fa poc, fa uns mesos, volia ser enginyer informàtic. Ara crec que m'agradaria més ser algú relacionat amb l'àmbit científic. M'agradaria ser professor d'educació física o algú així d'esports. Més mentalitzat en la sanitat, ja que havia pensat que volia anar a fer un cicle a Vic o aquí a l'Institut La Garrotxa. A mi sempre m'ha agradat molt la feina que fa el meu pare, que és enginyer químic, i la seva feina, i el meu pare el tinc com de ser un ídol, no? La veritat és que sí que ho continuo pensant, passa que també sé que tinc altres opcions. A mi m'agradaria ser abogada. Ara mateix per mi ser abogada segueix sent una opció, probablement no és cap on aniré tirant, probablement aniré a fer un grau de sociologia, però com que tinc bastantes aficions i així, realment no sé quina és la que és més important i a la que em vull dedicar. M'agradaria de canto cap al sector, alguna cosa així de pel·lícules d'acció, de moure's, de córrer, de saltar... Tota la meva infància havia volgut ser això, però durant aquí a l'institut hi ha hagut el canvi i ara, si pogués ser, m'agradaria dedicar-me a la màgia professionalment. Quin consell em donaries abans de començar l'institut? Estudia molt, passaràs bé, no et preocupis. Organitza't bé.